Sat Sri Akal, hola, soc la Husamprit. Estic fent el grau superior de Comerç Internacional, una formació que es complementa molt amb el que jo soc. És una formació pràctica que et dona les eines necessàries per negociar amb els clients estrangers i preparar tota la documentació necessària per a les importacions i exportacions que fa una empresa amb la resta del món. M'agraden les llengües, les cultures, viatjar, conèixer i connectar nous mons. No podia ser d'una altra manera. El comerç internacional està fet per mi. És la meva opció professional. El meu camí fins aquí, doncs, vaig fer secundària i com que m'agradava estudiar i volia seguir formant-me, em van recomanar l'opció batxillerat social perquè obre moltes opcions en els cicles formatius. Ara estic fent el grau superior de Comerç Internacional, que són 2 anys, i és una experiència molt positiva pels companys i els professors d'aquí, però també perquè és com si estiguessis a la universitat. Aquest curs, per exemple, he fet un Erasmus de 3 mesos a França, a la ciutat de Toulouse. I és una oportunitat que està molt bé, perquè he pogut conèixer més la cultura francesa, practicar el francès i conèixer un munt de gent nova. M'agrada molt tot el que estudio i tot el que aprenem. I del que tinc ganes ja és de fer pràctiques, aplicar el que he après a algun lloc com el port. M'agradaria molt treballar a les aduanes. I a tu, què és el que més t'agrada? Què et fa somiar, et desperta interès? Construeix-te i crea el teu itinerari a Festa Pro.